Bon vespre, Ida. Acaba de finalitzar fa tot just uns instants aquesta assemblea que tenia com a objectiu principal establir un espai de coordinació per poder articular totes les accions que volen dur a terme per lluitar contra la massificació turística. Hi han assistit unes 300 persones entre representants de diferents col·lectius socials i també molta de gent a títol particular i ja s'han plantejat les primeres propostes concretes com, per exemple, limitar els vehicles de lloguer, també reduir el nombre d'habitatges que es poden destinar a lloguer turístic i també limitar accessos a diferents punts de les illes, com la Serra de Tramuntana, entre moltes altres propostes. En qualsevol cas, els organitzadors han explicat que l'objectiu no és només apostar pel decreixement turístic, sinó per un canvi de model econòmic de les quatre illes. Han explicat que se sumen a la convocatòria, a la mobilització convocada pel Banc de Temps de Sencelles per al proper 25 de maig, una protesta per protestar contra la manca d'habitatge que esperen que sigui massiva i han explicat també que està prevista la convocatòria d'una nova assemblea les properes setmanes, tot i que encara no n'han concretat la data. Patim un model de turisme de masses que reclamant que n'hi hagi primer una moratòria i un estudi per al decreixement turístic perquè han sobrepassat tots els límits biofísics que té Mallorca. Necessitem fer una transformació de model i revisar això necessita la implicació de la societat civil. La societat civil tenim propostes, moltes. Estem en crisi absoluta i això ho hem d'aturar d'una vegada. Per Mallorca i estem en un panorama que és inaguantable, això. Els grans guanys que s'estan produint a la indústria turística no s'estan reportant en un major benestar i en un major benefici a la nostra societat.